Thank you. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Des d'aquí, des de la meva ciutat, a Helsinki, on fa molt fred i no para de nevar. Però això és normal. És normal que nevi a Helsinki des de fa molts anys. Voldria començar fent una pregunta, i és què sabem del creixement i de la dinàmica d'aquest creixement? El guanyador d'Economia, en Robert Sholow, del Nobel d'Economia, al seu dia va dir que la innovació en els països més densos demogràficament, i això s'aplicaria a tota Europa, el creixement ens ve d'una tercera part, o per una part de la part del capital i de l'altra part de la mà d'obra. I després, dues terceres parts del creixement s'expliquen per la capacitat d'aplicar la tecnologia. És a dir, dues terceres parts d'aquest creixement depenen de com aprenem entre tots, de si som capaços realment d'avançar amb les últimes tecnologies i en aquest sentit doncs, generar la productivitat tant pel que fa al sector privat, però ho podríem aplicar al sector públic i fer-ho mitjançant innovacions. Innovacions pel que fa a productes, serveis i processos. Si ens fixem en la intel·ligència artificial com una de les principals tecnologies, que segurament serà de les que ens transformaran més la vida i que conformaran el creixement de tot un seguit d'elements per sota de les capes de la productivitat, ens hem de formular una pregunta. Si la intel·ligència artificial existeix com una electricitat, quina és la font d'aquesta electricitat? És a dir, d'on ve? Què és el que aporta aquesta energia necessària? Doncs, evidentment, són les dades el que genera i ajuda a produir la intel·ligència artificial, que és el petroli, diguem, de l'electricitat, però després s'ha de distribuir. Necessitem els oleoductes, diguem, les conduccions, que és la infraestructura digital perquè ens arribi. Quan parlem d'intel·ligència artificial, per tant, hauríem de tenir una visió més àmplia del que en diem l'entorn social i tècnic. És a dir, la intel·ligència artificial lligada a les dades i connectada, diguem, a la infraestructura digital. I, per tant, tot això ho hem de saber perquè és un element de competitivitat o també una font, una millora dels nostres serveis i capacitats. I, per tant, en última instància, pot ser una base per créixer. Si pensem en aquesta santíssima trinitat que seria la intel·ligència artificial, dades i infraestructura, això s'aplicaria també a tots els sectors de l'economia en què es faci servir. Tant se val si parlem d'empreses petites o grans corporacions, si és el sector privat o el sector públic, perquè les capacitats han d'avançar del bracet i en harmonia. Per tant, és una evolució en paral·lel que hem de veure en aquestes tres dimensions. Pel que fa a la societat, Melvin Kranzberg ja va dir el 1986 que la tecnologia no és ni bona ni dolenta, però tampoc és neutral. I això ho podríem aplicar també a la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial no és una ciència objectiva, sinó que és un reflex dels valors i de les conductes que nosaltres tenim a les nostres societats. I, per tant, el que fa és revelar quins són els sistemes de valors i de creences que s'amaguen darrere dels nostres actes. Per tant, en aquest sentit, és un mirall, realment. I ens mostra històries que de vegades no sempre ens agraden quan ens adonem dels resultats d'aquestes decisions o aquests processos basats en intel·ligència artificial. Per tant, és important que entenguem que s'entra en un bucle
que deforma una mica la nostra imatge, no? Quan una societat es basa en valors a partir d'aquesta intel·ligència artificial i es prenen decisions seguint aquesta tècnica i veiem com es va aplicant en diferents sectors de la nostra societat, tant si són públics com privats, aquesta intel·ligència artificial comença a donar forma a la societat i aquest bucle va avançant, els valors de la societat un cop més reforcen aquesta intel·ligència artificial i s'entra en un procés que és molt complex. Avui dia, en les prioritats polítiques, veurem molts aspectes, moltes perspectives que van avançant i que centren aquest procés de doble creació que permet la intel·ligència artificial i que cada vegada va cobrant més importància. I en aquest sentit, l'ètica de la intel·ligència artificial és de gran importància. Aquest grup d'experts d'alt nivell, que tenia un mandat de 2 anys, de 2018 a l'estiu de 2020, hem elaborat 2 informes principals, un sobre l'ètica, és a dir, les directrius ètiques per a l'ús de la intel·ligència artificial, on vam llistar 7 principis principals i després també un seguit de consells per a les empreses, al sector de la recerca, al sector públic, la recerca, etc., perquè poguessin ells mateixos avaluar-se i entendre quin ús estaven donant i veure quins són els elements crucials on hauríem de parar més atenció perquè puguem aplicar una intel·ligència artificial de manera ètica, és a dir, de manera lícita, que la llei ho permeti, però que tècnicament també sigui robust. Per tant, espero que aquestes directrius ètiques les pugueu consultar perquè van comptar amb el suport de la Unió Europea a través d'un comunicat que van emetre amb aquests 7 principis bàsics perquè treballi la Unió Europea de cara a la intel·ligència artificial. Tornem a l'àmbit de la competència i abans hem d'entendre exactament on ens trobem i com es pot posicionar aquí a Europa. Com hauríem de concebre la idea de la competència i retratar-la, però alhora també conèixer quina és la nostra situació actual. Si ens fixem en algunes estadístiques, la veritat és que els resultats no ens agradaran gaire. Si pensem en Europa i veiem la comparació pel que fa a inversions fetes per grans empreses en intel·ligència artificial, inversions a través també d'empreses de capital risc, i veiem també la xifra d'empreses que han superat una capitalització bursàtil de 1.000 milions, el que en diem unicorns. Doncs la proporció en aquests tres àmbits és de 8-1. Ens supera als Estats Units. Sabem que la Xina també hi ha invertit moltíssim i cada cop més ho consideren una prioritat molt més elevada fins i tot que dels Estats Units, que ja és superior a Europa. I en aquest sentit hi ha un discurs públic, és a dir, que hi ha tots uns relats que Europa, en aquest sentit, ha perdut un cop més. I fins i tot tenim llibres publicats en aquest àmbit de la intel·ligència artificial i els principals autors el que ens diuen és que Europa ha quedat molt enrere. I, per tant, la millor manera d'abordar aquesta qüestió és adaptar les tecnologies, avançar en aquest sentit i centrar-nos no tant en la part de creació, sinó d'aplicació. Però això jo crec que és un error. Ens porta pel mal camí, perquè realment el que hem d'entendre, ja des de bon començament, per poder arrencar amb aquest viatge de la intel·ligència artificial, és que és una tècnica que és específica de cada context. No es pot generalitzar la intel·ligència artificial, sinó que s'aplica sempre, cada cop, en una situació diferent. I, per tant, primer, cal comprendre bé aquesta situació i després veure quins elements de dades, d'infraestructures, són més decisius i, per tant, quina tecnologia d'intel·ligència artificial seria la més apta per a aquella casuística concreta. Per tant, necessitem ampliar una mica les nostres mires, és a dir, negoci a nivell de consum. En aquest sentit, les empreses americanes i xineses van molt per endavant. A Europa, durant el paradigma dels big data, de les macrodades, és molt difícil aconseguir aquesta quota, però no és l'únic paradigma que existeix.
És més, hi ha tot un altre mercat d'operació entre empreses o de govern a ciutadania o de govern electrònic o també de la societat, entre la societat pública i entre governs. Són tot un seguit d'altres mercats que hem de tenir en compte perquè són diferents entre ells. Si aquests mercats després els dividim i els analitzem, veiem que tampoc hi ha un únic model entre empresa i mercat, sinó que com a mínim hi ha dos extrems. Un que és estrictament digital i un altre en què tenim productes físics però amb aquestes ampliacions digitals. Després tenim el mercat d'empresa a consumidor, cosa que, evidentment, no acaparen encara als Estats Units i la Xina, sinó que Europa té aquí una posició molt ferma i tot i que és difícil aconseguir aquest avantatge competitiu a partir de tecnologies d'intel·ligència artificial, per exemple, el sector de l'automòbil seria un bon exemple i tenim bons resultats. Per tant, tenim com a mínim 6, si no 8 segments de mercats possibles i un d'aquests que és estrictament a nivell digital el negoci d'empresa a consumidor, és el sector en què els grans conglomerats xinesos i nord-americans poden tenir la veu cantant durant aquest paradigma de les macrodades. Bé, en aquest sector d'empresa a mercat, que és el més important i la font també més considerable de creixement per al sector privat a Europa, segons les dades de McKinsey, és el doble de gran pel que fa a valor afegit generat pels drets a què dona veu la intel·ligència artificial que no pas al mercat de consum. Per tant, si ens fixem en la magnitud i també el posicionament que té avui dia a Europa per poder aprofitar aquests avantatges que li pot donar la intel·ligència artificial en termes globals, aquest negoci entre empreses en què som forts, coneixem el negoci, sabem quina és la magnitud i les capacitats d'extreure valor encara molt més que de cara als consumidors, és molt prometedor com un inici i per tant hem d'aprofitar aquesta avinentesa i anar acumulant ambició per anar creixent pel que fa a capacitats. Hi ha un altre aspecte, si intentem un cop més ampliar les mires i veiem quina és la situació, sobretot pel que fa a la Xina i als Estats Units, que estan patint una tensió per l'aspecte tecnològic, perquè cada setmana, cada dia, aquesta tensió entre la Xina i els Estats Units va creixent, és a dir, que tenen aquesta cursa constant per assumir el lideratge a l'hora d'aplicar la tecnologia i ho fan només per innovar realment, per ser els primers, doncs aquest és l'objectiu i per tant es genera aquesta disputa constant entre els dos països. Nosaltres, tal com pensem en aquests organismes o aquests agents, és diferent. Als Estats Units, evidentment, és un país molt competitiu, però la Xina encara ho és més. I si pensem en el cas de la Xina, la competència que hi ha entre Alibaba o altres centres de compra, grans centrals de compra, doncs és evident. I també l'oportunitat que tenen de fer servir diferents fonts de dades sense limitacions, que és molt més àmplia, i per tant hi ha més llibertat en aquest sentit. Per tant, si realment haguéssim de classificar quines són les empreses més competitives del món avui dia, evidentment donaríem més punts a la Xina. Sense desmereixer els Googles i els Facebooks del món, però aquestes empreses a la Xina avancen molt, treballen de valent, són ràpides i es genera una competència molt dura entre elles mateixes que acaba dinamitzant la competència i la corba d'aprenentatge. Europa exactament on es troba? Doncs, evidentment, tenim molts bastions importants. Ja he dit que, sobretot, tenim una base a partir dels negocis entre empreses perquè la intel·ligència artificial és una tecnologia molt específica i hem d'aprofitar tota aquesta base de coneixements que ja tenim. Per tant, les nostres empreses estan molt ben situades per avançar dins dels seus sectors. Dins de la intel·ligència artificial, Europa ha avançat molt com a líder. La xifra de grans centres tecnològics en aquest sentit està creixent a marxes forçades a Europa i
l'exemple doncs, l'hem sentit aquest matí, no? En la presentació, aquest impuls que ve de Catalunya per anar digitalitzant-se constantment. I també la xifra d'investigadors en aquest àmbit és el doble que els que hi ha als Estats Units. El talent el tenim, el que cal és conservar-lo. I si pensem en la digitalització del sector públic, tenim molts països que són líders en aquest sentit. Crec que Europa doncs, està en un bon lloc per poder duplicar i aprendre i copiar també d'aquestes bones pràctiques que ja coneix i, per tant, liderar perquè el sector públic sigui un exemple arreu, que és molt important. What should we do? What are the key elements? Aleshores, què hem de fer? Quins són els elements clau i com hem d'actuar? Si penso primer en el sector privat i les empreses, jo diria que hi ha dues coses que són cabdals aquí. La velocitat i una mica l'abast. La velocitat. És important que comencin ja les corbes d'aprenentatge. Cal aprendre, cal mullar-se per entendre què resulta difícil, què resulta fàcil i com aquest coneixement acumulat pot anar-se generant dins una organització. I, en certa manera, és fàcil començar amb solucions d'intel·ligència artificial pilots. Calen 3 persones amb 3 competències diferents. Una persona que entengui el negoci i el problema de negocis que estem intentant resoldre, una persona que entengui on es troben les dades, és a dir, un científic de dades, un enginyer o enginyera de dades i, en tercer lloc, una persona que entengui d'algoritmes, és a dir, algú que treballi la ciència de dades, com es fa mineria de dades. I aquestes 3 persones, el que entenen el negoci, aquell que entén les dades i aquell que entén com cal ajustar el software i l'algoritme, ells ja poden començar a posar en marxa un projecte pilot. Això és relativament fàcil, relativament a l'abast de qualsevol empresa i del sector públic. Es podria fer ràpidament, cal la voluntat d'experimentar i aprendre. També cal la velocitat en un altre aspecte. Des del primer dia, l'ètica cal que sigui part del disseny d'absolutament totes les peces d'un projecte d'intel·ligència artificial. Perquè si l'ètica s'hi afegeix després, hi perdem en la velocitat, ja que és una part integral del desenvolupament de la intel·ligència artificial. L'ètica ha d'estar inclosa en la fase de disseny. L'ampliació de l'escala és més complicada i tant fa si ens trobem a Europa, als Estats Units o a la Xina, si som una empresa petita, una empresa gran o el sector públic. Pel que fa a l'ampliació de l'escala dels projectes, aquí és fonamental, i tornem una mica a la Santa Trinitat, la Sagrada Trinitat. La intel·ligència artificial només es pot aplicar si tenim les dades correctes, la infraestructura digital i les canonades correctes i que es desenvolupi tot en harmonia. És a dir, les dades i les infraestructures cal que es generin adequadament per després ampliar l'escala. I després, òbviament, això porta els guanys en productivitat, en innovació, etc. També cal augmentar l'abast de les competències, és a dir, cal perseguir els millors. Normalment es tracta de gent jove que pensa diferent, tenen una cultura corporativa diferent, uns valors diferents, però com líders cal que sigueu prou valents com per contractar aquesta gent, integrar-la a l'organització i que ells us ajudin a entendre quins són els elements clau a l'hora de generar aquestes capacitats necessàries per la intel·ligència artificial. I per últim, sobre l'ampliació de l'escala, rara vegada una empresa aconsegueix fer-ho sola. Cal aprendre dels demés, cal formar part de grups d'iguals per comparar avenços i en aquest sentit la col·laboració és la manera més ràpida d'entendre, ampliar l'escala i ens encanta ampliar l'escala a Finlàndia, a Europa i també a Espanya i a Catalunya segur que també. Per tant, col·laboreu, trobeu maneres d'unir forces de manera que tothom es pugui beneficiar. En el grup d'experts del nivell,
nosaltres vam entregar l'informe ètic, les guies ètiques per transformar la intel·ligència artificial i també recomanacions polítiques i d'inversió per la Comissió per millorar la competitivitat d'Europa. Hi havia bàsicament un termini, 11 guies que es poden descarregar i són els que expliquen millor el centre de les nostres propostes, que són molt vàlides, no només per la Comissió. Jo també em vaig encarregar de l'estratègia d'intel·ligència artificial del govern finès l'any 2017 fins a 2019 i molts d'aquests elements s'apliquen també a la competitivitat nacional i estic segur que també s'apliquen a la competitivitat regional. Si ens fixem ara en la perspectiva del sector públic, tant si es tracta d'una perspectiva regional, nacional o comunitària, m'agradaria fer un parell de comentaris sobre 3 aspectes molt importants: l'escala, la coherència i la velocitat. Tots aquests elements donen suport a la innovació i ara no em fixaré en la part ètica, els consumidors o els serveis generats pels ciutadans, ni en l'educació. Tots aquests són elements molt importants, però entenc que es dona per descomptat que aquests elements seran examinats i també seran un capítol a part. Pel que fa a l'escala, el primer element és que des del punt de vista del sector públic i buscant aquestes aliances público-privades, i aquí és molt important entendre les aliances público-privades com el mitjà clau per superar el llindar, és a dir, accelerar els processos en què després es pot aplicar de manera positiva la intel·ligència artificial. La primera dimensió seria que sí, les empreses són importants, sens dubte, però si realment volem canviar la situació i estar a l'alçada de les forces competitives de la Xina i els Estats Units, cal que donem suport a ecosistemes, perquè el més probable és que el suport del sector públic se centri en l'ecosistema. És a dir, el més probable és que aquests siguin els vehicles que després canalitzin i donin els millors resultats pel que fa a l'escala i pel que fa al període de comercialització i, per tant, fins al retorn econòmic. I els ecosistemes inclouen, empreses grans, empreses mitjanes, entitats de recerca, universitats. Es tracta d'una constel·lació d'una sèrie d'activitats i empreses que després col·laboren, treballen en la comprensió i posen els fonaments de la innovació. Aquesta va ser una recomanació i ens va agradar veure que, per exemple, la Comissió i el comissari Thierry Breton ho ha aplicat i a Europa tenim ara mateix 14 ecosistemes diferents amb aquest suport. El segon element d'aquesta ampliació de l'escala és el know-how, el coneixement i les persones. Com podem mantenir, atraure i assegurar-nos que en aquesta carrera global pel talent a Europa hi ha reptes que siguin prou atractius pels millors dels millors, perquè s'hi quedin o bé es traslladin a Europa i treballin aquí. Perquè al final es tracta de persones, això va de persones. I per tant, els fonaments que tenim molts doctorants en aquest camp, però, clar, aquests doctorants, aquests científics necessiten reptes atractius i cal ampliar aquestes oportunitats perquè vinguin i treballin aquí, tant en el sector públic com privat o en una combinació de tots dos. La tercera àrea en què és fonamental ampliar l'escala és els mercats de dades europeus. Aquest concepte de mercat de dades digitals, no hi ha conferència, no hi ha sessió on
l'aspecte del mercat únic digital no es plantegi, però no ho hem aconseguit encara. I l'obstacle principal que té Europa és aquest, per realment aprofitar el desenvolupament i la capacitat d'aplicar la intel·ligència artificial a bona escala. Ara hi ha una sèrie d'elements i projectes a Brussel·les que van pel bon camí perquè busquen generar pools o llacs de dades digitals europeus, però se n'han de fer molts més i en àrees molt diferents, des de la sanitat, la salut, fins al transport, passant per tota una sèrie de sectors. Han de ser reservoris de dades digitals compartides. Això serà cabdal per augmentar l'escala d'aquests projectes. I després el finançament de les inversions. Cal invertir més. Si la ràtio és de 8:1 entre Europa i els Estats Units, aquesta ràtio cal millorar-la en el cas d'Europa. Ara mateix tenim un mecanisme de resiliència i recuperació i, si no m'equivoco, si recordo bé, Espanya em sembla que potencialment aconseguirà més de 60.000 milions d'euros i això s'utilitzarà per elements d'infraestructura tecnològica per donar suport a processos i activitats d'innovació. Això serà fonamental per a Espanya, per a Catalunya, ho és per Finlàndia, també per a Europa. Tots els països han d'utilitzar aquests mitjans amb saviesa per generar capacitats per poder ampliar l'escala d'aquests projectes. El segon element o dimensió era la coherència. Necessitem coherència en la regulació, l'entorn corporatiu, el finançament públic, així com en la part de la immigració per l'atracció de talent. Pel que fa a la regulació, la comissió és un superregulador, però jo voldria que la comissió es convertís en el regulador més savi del planeta. És a dir, que la comissió entengués què cal regular, com cal regular-ho i quan. Hi ha una caixa d'eines de regulació que té una sèrie d'elements. És un bon principi, uns bons fonaments, però necessitem una bona visió i judici per aconseguir una regulació que protegeixi a les persones i al seu torn doni suport a la innovació i crear un entorn de confiança, on hi hagi confiança entre totes les parts, sobretot entre el sector públic i privat, per poder invertir a Europa. El mateix s'aplica a l'entorn empresarial, necessitem predictibilitat, el finançament públic de la recerca i el desenvolupament cal augmentar el nivell i al seu torn ens cal una llarga duració. Tenim l'horitzó, els programes d'aquest horitzó són fantàstics, però l'escala d'aquests programes ha de ser prou ambiciosa. I l'últim element, l'escala, coherència i velocitat, havia dit. Velocitat per les empreses del sector públic, que se n'han d'encarregar elles mateixes de la seva pròpia velocitat, i tornant una mica a aquesta caixa d'eines de regulació. Si això s'utilitza amb saviesa, podrem fer les coses de manera diferent. Hi ha la possibilitat d'utilitzar els mecanismes de cooperació millorada europea, on els països líders, una sèrie de països de la Unió Europea, poden avançar més ràpid que la resta i en fan una comunicació, una declaració, i un cop han garantit aquests segments o aquests mercats, aporten aquests elements a la comissió perquè s'aprovin per tota la Unió. Per tant, podríem saltar-nos algunes fases i utilitzar el temps més adequadament. També hi ha mercats de dades, entorns segurs per fer proves i també contractació pública per accelerar els processos. I també el sector públic, per se, pot fer moltes coses per la seva pròpia digitalització i també generació de dades, així com d'intel·ligència artificial. I avui tenim molts exemples
que ens apunten com el sector públic pot ser no només el catalitzador, sinó que pot generar mercats líders en què les empreses privades hi poden formar part i poden extreure'n productes i serveis innovadors que després es puguin comercialitzar de manera més àmplia. I això és una situació que beneficia tant el sector públic com el privat. Per tant, breument, arribo a les meves conclusions. Des del punt de vista de la Unió Europea, si pensem que aquest joc de la intel·ligència artificial tan sols acaba de començar, la part d'empreses a consumidor ha anat per davant de la resta, però després tenim el negoci a negoci i els mercats de govern a ciutadans que vindran després. I aquí hi ha una oportunitat d'or, però cal canviar el modus operandi, l'escala, l'abast, la velocitat. I si ho fem, doncs cal que ens adonem que és un camp de batalla entre les diverses entitats econòmiques, però és un camp de batalla al cap i a la fi. Gràcies per la seva atenció.